President, senyor president Puig, fa poc d'un any de l'entrada del govern del Botànic i no han sigut pocs els reportatges o les valoracions que s'han fet precisament d'aquest primer any del govern del canvi. Ha passat més desapercebut, en canvi, l'any de constitució d'aquestes Corts Valencianes i precisament una de les primeres coses que ens van fer en aquestes Corts Valencianes va ser tractar en les Corts la reparació de les immenses injustícies que havien patit les víctimes del metro de l'accident del 3 de juliol. Senyor president, alguna representant de l'oposició es preguntava quins han sigut els resultats d'aquest primer any de govern. Si algú té dubtes, només ha d'anar a aquests primers dies del canvi i veure què és el que va fer en aquestes Corts. Per exemple, un canvi va ser que les víctimes del metro ja no havien de votar per la finestra de Canal 9 per a poder accedir a un mitjà de comunicació, sinó que, a més, se'ls obria la porta de les Corts Valencianes, aquesta mateixa porta, per a que entrassi la presidenta de l'Associació de Víctimes i es dirigida a representants del poble valencià. Això és el canvi valencià. En aquestes Corts, en una de les seues primeres sessions, es va viure un moment històric, un moment que tots i totes recordem, que vam viure i que guardarem en la nostra memòria. I és que la presidenta de l'Associació de Víctimes del Metro podia pujar per primera vegada en aquesta mateixa trono i dir què pensaven les víctimes 9 anys després de l'accident del metro. 9 anys després de la tragèdia. Alguns de nosaltres la vam aplaudir, però eren conscients que la lluita de les víctimes del metro no buscava aplaudiments, no buscava reconeixement, buscaven veritat i buscaven justícia. Per això es va aprovar en aquesta mateixa sessió la creació d'una comissió que investigara l'accident del metro del 3 de juliol. I algú encara es pot preguntar quin ha sigut el resultat del canvi d'aquest primer any. Canvi és passar d'una comissió de 5 dies per a tapar vergonyes a una comissió que s'ha deixat la pell per a buscar la veritat. Canvi és dir clar que n'hi ha 13 responsables polítics de l'accident i de la posterior gestió. Les víctimes, com ja deia, no buscaven aplaudiment, buscaven això. Buscaven això. Buscaven la veritat, buscaven un dictamen que no les insultara, que no els amagara la veritat, que no les manipulara. Avui, la pregunta de compromís se centra en les accions del Consell per a que en un futur no es torni a produir un accident previsible i evitable com el del metro del 3 de juliol de 2006. I ho diem clar, previsible i evitable perquè és el que diu este dictamen. I m'agradaria aprofitar per agrair la gran tasca que han fet els membres de la comissió. Agrair la dedicació, l'entrega i el treball dels diferents diputats dels grups parlamentaris, Socialista, Compromís, Ciudadanos i Podemos. M'agradaria agrair a Sandra Martín, a Juan Ponce, a Belén Bachero, a Ana Barceló, a Cristina Cabedo, a Alexis Marí, a Fabiola Meco, a José Muñoz, a Isaura Navarro i a Antonio Subela. Moltes gràcies per haver-vos deixat la pell buscant la veritat. Moltes gràcies. I m'hauria agradat fer extensiu l'agraïment a altres grups, però no seria sincer. No seria sincer aquest agraïment, perquè, miren, no es pot agrair a qui en les seues conclusions sobre aquesta comissió diuen coses com això. Pensamos que nuestro grupo parlamentario debería haber sido más flexible en aquel momento y debió haberlo permitido. Entendemos, con ojos de 2016, que el coste político que se pagó por votar en contra de la comparecencia de esas 16 personas fue demasiado caro, tremendamente superior a lo que hubiera supuesto que hubieran comparecido y dado su versión. Señor presidente, 10 anys després de l'accident del metro i encara continuen pensant més en el cost polític que en la veritat i la reparació. I el canvi valencià és que aquesta gent ja no tornarà a evitar que en aquestes coses que el poble valencià sàpiga la veritat sobre coses com l'accident del metro. Aquest és el canvi valencià. Senyor president, el 3 de juliol de 2015 es van aprovar així una iniciativa amb mesures que proposava la mateixa Associació de Víctimes. Una parlava dels mitjans públics, de la tele i la ràdio valencianes. Pues bé, pronte tindrem una tele i una ràdio valencianes que tindran grau d'independència i en grau de llibertat suficient per a poder portar a les víctimes del metro i parlar de l'accident del metro. Això també és canvi valencià. I en aquesta mateixa iniciativa també es van proposar altres iniciatives, altres mesures, que s'haurien de complir en els primers 2 anys de legislatura. Una d'elles era elaborar una llei que regule els aspectes de seguretat en els transports, amb competència autonòmica, amb una dotació pressupostària i garantint uns mínims que marca la Unió Europea. Bé, en un any de govern ja tenim aquesta llei
elaborada. Ja tenim una llei de seguretat ferroviària. Complir la paraula donada en aquestes coses també és canvi valencià. Senyor president, en este tema de l'accident del metro es condensa el que ha representat el canvi polític a la societat valenciana. En este tema es veu qui som els que mirem al futur i es veu qui són els que continuen anclats al passat pensant només en el cost polític que va suposar esta comissió. Per això li pregunto, mirant al futur, quines són les accions del seu govern per a que no es torni a produir un accident previsible i evitable com el de Metro València del 3 de juliol de 2006? Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Ferri.